bandes i amb el Petete Correa. Sí, sí, sí. Té justificació el fet d'entrar per banda, ha guanyat l'esquena lateral, la centrada és precisa, exacta, i la rematada de cap de Diego Alonso, com van en els canals de dalt a baix. Doncs ara que es prepari el Recreativo, perquè aquest camp començarà a bullir i l'Atlètic ja es veu capaç de remuntar el marcador. A més, va posar la directa a l'Atlètic de Madrid, que des del primer minut d'aquesta segona part ha semblat sortir amb les idees més clares. L'entrada de Colsa també per Movilla s'està notant. Està participant més Gonzalo Colsa en la construcció del joc ofensiu del seu equip. Estan obrint també el joc més per les bandes, sobretot per aquesta esquerra, amb Stankovic, també amb les pujades de Lluís Carreras, i sobretot la mobilitat del Petete Correa està fent molt de mal a la línia defensiva del Recreativo de Huelva. És precisament Correa qui juga per aquesta banda esquerra. Se'n va d'un, ha posat la cama ben col·locat Galanes, servei de banda favorable a l'Atlètic de Madrid. Stankovic per Correa. Semblen ara una mica desconcertats els jugadors del Recre. Colsa amb Nagore obrint a la banda dreta. Otero cap a Fernando Torres. Força la jugada individual el jove jugador de l'Atlètic de Madrid, que ha acabat perdent la pilota. No és la nit de Fernando Torres. I el Recre que ho prova, la contra, Colsa que pressiona. Sí, per una que ha agafat Fernando Torres al pal. I recordeu, Jordi Vicenç, que la jugada del gol de l'Atlètic de Madrid pràcticament ve precedida de l'acció que ha estat a punt de significar el segon gol del Recreativo de Huelva. El contraatac que havia salvat Germán Burgos. Sembla que Soriano se li estan pujant els bessons. Deixarà que sigui Galán qui tregui aquesta falta a l'esquerra de la porteria de Germán Burgos. Canta el Calderón, ara més contents amb l'empat a un. La centrada al punt de penal és molt bona, ha posat el cap Colsa. Salta Fernando Torres. Compta amb l'errada, és fora de joc. Fora de joc, però déu-n'hi-do, quina badada defensiva de l'Atlètic de Madrid. Reclamen el fora de joc els jugadors del Recreativo. I amb bon criteri, perquè no ho era. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Doncs això era l'1-2, eh? El domini de l'Atlètic de Madrid compta amb aquesta acció novament de contraatac del Recre. Baixa Otero a tapar. El xut de Soriano se'n va directament al cos d'Otero. Doncs déu-n'hi-do, l'anterior contraatac de Germán Burgos que ha salvat el fora de joc que no ho era, i aquesta última ocasió del Recre que ha salvat Otero. Sembla que l'equip de Lucas Alcaraz vulgui reaccionar a la centrada de Colsa. Fernando Torres ha tocat amb el cap. Correa que controla la frontal, endarrereix per Lluís Carreras. La possessió de la pilota és espectacular, 67% per l'Atlètic de Madrid, un 33% pel Recreativo. Stankovic arriba fins a la línia de fons, la centrada a les mans de César. El domini de l'Atlètic és total en aquesta segona part, però ja faria bé que no descuidés la seva defensa, perquè ja hem pogut veure que si el Recre ho intenta només una mica, pot donar un bon ensurt a Germán Burgos. Sí, a més, pensa que els dos laterals estan incorporats a l'atac i que García Calvo com Ivic, lògicament, amb molt espai a l'esquena, doncs són fàcils de superar. Raúl Molina amb possibilitat de xutar. Déu-n'hi-do la cama que ha posat Ivic. El xut ara se'n va directament a fora. Tenia una centrada molt bona al centre de l'àrea petita, però no l'ha vist el jugador del Recre. Es farà un altre canvi per part del conjunt andalús. Sembla que Gallego podria entrar. Fixa't aquí la centrada que tenia al centre de l'àrea petita. Sí, és Gallego qui es prepara a la banda. Quan és Stankovic, que l'espera. Ha saltat Galán i se l'han portat. Lluís Carreras endarrerint per Germán Burgos. El control de l'argentí és bo. Amb molta sang freda per Ivic. El refús llarg cap a Diego Alonso, l'autor del gol de l'empat.
passada cap a David. Ha tancat bé Mirsatívic. I és Germán Burgos, que torna a empènyer els seus companys cap endavant. Amb una puntada llarga que la buscava Correa. Javi García, que controla el canvi de joc. Intentava fer Loren. Feines, però ha sortit bé. Ha acabat perdent la pilota. Intenta sortir Chomin Nagore cap a Correa. La combinació dels dos homes trepitja la pilota. Està sol a banda esquerra Stankovic, que és qui rep. Déu-n'hi-do com la defensa del Recre li dona tant d'espai. Prova d'anar-se'n fins a la línia de fons. Busca la centrada, refusat en el cos de Galán, i servei de banda favorable a l'Atlètic de Madrid. El joc s'haurà d'aturar perquè hi haurà un nou canvi. Se n'anirà Soriano perquè entri Gallego. És un canvi més defensiu. Gallego és un pivot de capacitat més defensiva, també organitzativa, però no fa la tasca que ha fet Soriano. Soriano està fos, Jordi. Sí, sí, indiscutible. Ha fet una quantitat de desgast impressionant sobre els dos pivots, concretament de Movilla. Carrera és qui penja aquesta pilota a l'interior de l'àrea. Salta el de Sant Pol, és córner. Ha tocat Javi García, el gironí. El Recre dins la seva àrea, fins i tot Raúl Molina. La centrada és d'Stankovic. El refús de la defensa del Recreatiu la controla Lluís Carreras, endarrerint per Chomin Nagore. Otero, jugant amb tranquil·litat ara els homes de Luis Aragonés. Es mou Colsa, la centrada cap al segon pal, cap on es movia precisament Gonzalo Colsa, directament a fora. Estem ja en l'últim quart d'hora de partit, i veuen Diego Alonso, 5 gols ja porta aquest jugador, ex del València en 7 jornades. Pichichi de moment de segona. Salta Colsa després del servei de porteria que havia fet César. El refús llarg de Loren. Se'n va directament a fora. I no sabem, Jordi Gonzalvo, si mica en mica els jugadors del Recre estan acusant aquest gran treball físic que han fet sobretot a la primera part. I s'estan ara mateix traient la pressió de sobre com poden. Sí, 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 home, ho estan notant. Ha fet un desgast extraordinari. Ha aconseguit amb un equip ben plantat i amb molta qualitat com té l'Atlètic de Madrid a parar-lo, ser superior en molts moments, però lògicament això es va pagant. Pensem que normalment sempre diem que a partir de la 8a jornada, 9a, 10a, doncs és quan els equips comencen a estar bé físicament, i estem demanant a un equip com el Recre, que no és encara l'equip sorpresa que va ser la temporada passada, rendir a 80 o 90 o 85 minuts a tot ritme, no? I per tant l'Atlètic de Madrid ha fet menys desgast perquè ha tingut menys capacitat de mobilitat, i ho està notant ara. El Recre està patint això i l'Atlètic de Madrid està apretant molt més. Doncs se'n va el jugador que ha fet el gol de l'Atlètic de Madrid, Diego Alonso, aquí el veuen, i entrarà un jugador que s'estrenava avui en la convocatòria, que tornava a la convocatòria, i que rep el Calderón amb una gran ovació, un jugador molt estimat, Luque. José Juan Luque Jiménez. Jugador que ha pujat al primer equip, compta amb aquesta passada cap a Correa excessivament forta. Un jugador, com dèiem, que ha pujat al primer equip procedent del filial. Un jugador que ha estat internacional també sub-18 i que pot donar molta més frescura, sobretot en aquest últim quart d'hora. Ara hi havia fora de joc. Està l'àrbitre assistent amb el banderí aixecat. Fora de joc de Raúl Molina, que protesta. Sí, el que donarà més frescura per banda esquerra, és un home esquerrà, amb molta velocitat, que té un extraordinari llançament a porta,
no solament amb joc, sinó també amb estratègia, no oblidem que la temporada passada ja va fer dos o tres gols de falta i realment molt macos, i Correa ha adoptat una posició més de punta, més centrada ja. Durant algunes jornades de la temporada passada, Luqui va ser un dels homes referència de l'Atlètic de Madrid. Al final ho va acabar sent Fernando Torres, però ni un ni l'altre van aconseguir que l'equip madrileny pugés a primera. Luis Aragonés, Jordi, es troba fora de l'àrea tècnica, i quan ha vist el que ha fet Germán Burgos, no t'ho vull explicar. Té els cabells blancs, sí, però si no se'ls haguessin posat en aquesta jugada, eh? Home, estàs empatant i encara estàs demorant amb una acció que com fallis, a poc costa un gol. Anem a veure si ara el troba l'Atlètic de Madrid en aquesta acció de Correa, que l'àrbitre xula com a falta. És que a més és falta. Veurem la repetició, com Correa està més pendent de fer una obstrucció al defensa aquí i perd de vista la pilota. I això és el que ha xiulat l'àrbitre. Menys feina ha tingut Pérez Lim en aquesta segona meitat. Jugava Raúl Molina. La pilota que cau als peus de Germán Burgos. Torna a cridar Luis Aragonés. És que ara pràcticament està a la línia del mig del camp. A punt de relliscar, l'entrenador de l'Atlètic de Madrid ha d'anar al quart àrbitre. Aviam si el veuen vostès a la part inferior de les pantalles. No es troba ni l'àrea tècnica. Diu de tot a Ivic, que és qui toca ara la pilota amb el cap i fa falta. Protesta Luis Aragonés. Sembla que hagi perdut una mica de gas, una mica de força l'Atlètic de Madrid després d'aconseguir el gol de l'empat. Ara sí que torna a la seva posició l'exentrenador del Mallorca, entre d'altres molts equips. Però torna. Està a punt d'entrar al terreny de joc. Lluita Correa per aquesta pilota. Ha intentat emportar-se-la de la manera més difícil fent un túnel. El desplaçament llarg de Loren no havia estat bo, recuperant la seva posició defensiva. Les carreres. El mou Fernando Torres, rep colze. Salta el davanter de l'Atlètic de Madrid, pentinant la pilota al servei de bandes favorable al conjunt de Luis Aragonés, que torna a sortir de la seva posició al costat mateix de Luis Carreras. No se'l veu gens content, però com a mínim el seu equip està salvant un punt. Xomi Nogore, per Otero, tocant enrere cap a García Calvo. Brava, Luque. Ara el recre deixa com a única opció ofensiva Raúl Molina. Surt Germán Burgos. Observin on està el porter de l'Atlètic de Madrid. Sembla que hi hagin dos partits dins d'un partit. Un el que juguen els equips i l'altre el que fa Germán Burgos. Nagore intenta obrir a la banda esquerra, hi ha hagut falta sobre Xomi Nagore. Pot haver rebut l'impacte de la planxa del peu. Aprofita el recre que el joc està aturat per fer un altre canvi. Hi ha hagut targeta groga. Així és. Falta ha estat clara. Arriba tard el jugador del recre. David és el jugador que veu la targeta groga. I Raúl Molina, que abandonarà el terreny de joc quan l'àrbitre autoritzi a fer la substitució. Correa pot rebre sol i controlar. Endarrereix per Lluís Carreras. La passada ha estat curta. És un 3 contra 2. El recre, si munta bé el contraatac, pot portar per ell, ja s'ha aturat.
Han recuperat bé la posició els homes de Luis Aragonés. Juga Benítez per banda esquerra. Encara l'1 contra 1 davant d'Otero. La centrada al segon pal. Toca en el cos del jugador de l'Atlètic de Madrid i es corna. Ignacio Benítez. Un jugador que amb 1.000 milions de pessetes té la clàusula més alta en l'equip del Recreativo de Huelva. Entrarà Bautista i se n'anirà Raúl Molina. L'autor del gol del Recreativo al minut 17 de la primera part. Doncs ja tenim els dos golejadors del partit a la dutxa. Diego Alonso, que ha fet el gol i al cap de 2 minuts l'han substituït. I aquí, com veuen, Raúl Molina, que ja se'n va als vestidors. I Bautista és un punta, molt rapidet, molt habilidós. És que ara, Jordi, es preveu que l'Atlètic de Madrid comenci a deixar espais i els pot aprofitar un jugador, com comentava, tan ràpid com el que acaba d'entrar al terreny de joc, com Bautista. Sí, els ha deixat quasi tot el partit. Tot el partit, sí, és cert. I, per tant, trobo una mica de justificació el fet que Burgos pràcticament jugui al límit de l'àrea de penal. Ha de jugar davantà perquè se l'estan jugant tot per tot. Pràcticament està jugant fora l'àrea. D'aquesta manera ha salvat el 0-2 i ha provocat l'empat a 1 el Mono Burgos. Jugant a la frontal. Se li ha escapat el control a Lluís Carreras. Doncs demanava Luis Aragonés que el Calderón fos un autèntic fortí pels equips rivals. I ja van deixar escapar 2 punts amb la visita del Racing de Ferrol. I a punt estan de volar 2 punts més amb la visita del Recreativo de Huelva. Encara quedaran 4 minuts perquè s'arribi al 45. Atenció a la mà que ha fet el jugador del Recre, que significarà targeta groga. Eix Espínola, que es podria dedicar al bàsquet. Anem a veure si l'Atlètic de Madrid no entra en una situació delicada amb 2 empats consecutius que poden portar una mica de nerviosisme al club madrileny, que semblava que havia arrencat molt bé la temporada sent líder fins justament la jornada passada. Sí, però això tampoc serà el camí de roses, eh? A més, els equips ja li han agafat una miqueta a l'intríngulis al joc de l'Atlètic de Madrid. Per molt bons jugadors que tinguis, si tens un sistema com el cas d'emplear aquí el Vicente Calderón, de replegament intensiu, de capacitat de treball, de disciplina, anticipació, de pressió, qualsevol equip, per molt bo que sigui, sempre es trobarà molts problemes. I l'Atlètic de Madrid no serà una excepció i li passarà, no tant com l'any passat, però sí li passarà molts partits. Fa 2 jornades, tots els atlètics estaven convençuts que el desembre ja serien a primera divisió, però no serà gens fàcil. Ara, també fa una altra pinta aquest equip respecte al de l'any passat. Sí, sí, té molta més intensitat, té molta més vivència de segona divisió que no que tenia l'any passat. La centrada és de Stankovic, la rematada de Correa, Olsa que pressionava el salt sobre César, el porter del Recre, que fa el servei llarg cap a Javi García, que només pot pentinar la pilota. El servei de banda és favorable a l'Atlètic de Madrid. Caldrà veure quants minuts s'afegeixen. Suposem que un mínim de 3. 3 ja te'ls donen les substitucions que hi ha hagut. Hi ha hagut 6, 30 segons per cada una. No seria gens estrany 4 o 5 minuts. 4 o 5 minuts. Estem al 43 de la segona. Loren, la passada era bona. Triga Germán Burgos, es posa nerviós de seguida el Calderón. Correa, en lloc de buscar la paral, s'estima més intentar fer un control impossible. I la pilota que ha anat de porter a porter. Correa, que marca amb els dits els segons que triga César a posar la pilota en joc. Recordi que només en té 6.
Costa, Loren controlat, també a Benítez, en puntat de dos contraris. Va la pilota al jugador del Recre. El que sorprèn més, Jordi, és com l'Atlètic de Madrid no ha aprofitat l'empenta que et dona a fer el gol de l'empat per acabar d'enfonsar el Recreativo. Sí, ho ha intentat, no? Lògicament el Recre també ha reaccionat, ha oxigenat també el centre del camp, han apretat també una mica més les dents i sobretot Lucas Alcaraz els hi ha fet veure que no solament de rebutjos incontrolats també és viu, sinó també a intentar fer por una altra vegada en l'Atlètic de Madrid i intentar enganxar. Pensa que després dels dos ensurts que ha tingut l'Atlètic de Madrid, Carreras i Otero ja no han tornat a pujar amb la facilitat que havien pujat els primers 20 o 25 minuts. I compte perquè ho segueix intentant el Recreativo de Huelva, déu-n'hi-do, la cama que ha posat Nagore. Germán Burgos s'ha quedat glaçat. Arriben a una mica més baixa aquesta pilota. 4 minuts, s'afegiran. I el Calderón, que comença a buidar-se ja, s'hagués quedat encara més glaçat. És Gallego. La centrada al segon pal. La pilota que cap. Acaba a les mans de Germán Burgos. Torna a indignar el Mono Burgos a Luis Aragonés, que li reclama una mica més de pressa a l'hora de posar la pilota en joc. Bé, de fet, ja estava en joc perquè la tenia a les mans el porter, però a l'hora de llançar els seus companys. Stankovic, en banda dreta. La centrada amb la seva cama menys bona. Correa, que ha caigut. No hi ha hagut res dins l'àrea. Jordi Gonzalvo, minut 46. Aquest partit va camí d'acabar amb empat a 1. Un resultat just? Sí. La capacitat de treball del Recreativo, la primera part, molta disciplina, molta capacitat de pressió, ha ofegat tots els desitjos de l'Atlètic de Madrid de posar-se per davant del marcador. Ha reaccionat a l'Atlètic de Madrid a la segona part, amb més cor que cap, però lògicament doncs, ha tingut capacitat per empatar aquest partit, que em sembla que és el resultat més just. Partit interessant i molt, molt vibrant. I també s'hauria de destacar que el Recreativo, tot i encaixar el gol que ha encaixat de l'empat, no s'ha tancat al darrere, que potser és això el que l'ha salvat. Quan encara ho intenta Gonzalo Colsa pressionant sobre Gallego, recupera la pilota a l'Atlètic de Madrid, però torna a estar als peus dels jugadors del Recre. Hi havia fora de joc. L'àrbitre dona la llei de l'avantatge. Germán Burgos fa el desplaçament llarg, busca Correa, fa falta que no xiula l'àrbitre. La pilota que cau als peus de Luque, la centrada al segon pal. El refús a càrrec d'Espínola. I l'Atlètic que desaprofita una nova oportunitat. En l'últim minut de partit ja. És Luque jugant en colze. La combinació entre els dos homes intenta projectar-se ofensivament. Luque acaba perdent la pilota, no hi ha falta. Hi ha la contra el Recre. És un 2 contra 3. Ara repleguen ja defensivament més homes de l'Atlètic de Madrid. És Benítez qui intenta forçar la jugada individual i el que ha aconseguit és treure la falta. L'acció més destacada que podia treure el jugador del Recre. El partit s'ha acabat. Salta Lucas Alcaraz. El quart àrbitre li ha de dir que es col·loqui dins la seva zona tècnica. Sí, però aquí els galons de Luis Aragonés es noten, perquè l'àrbitre assistent, el quart àrbitre, no li ha dit pràcticament res en tot el partit i ha fet el que ha volgut. En canvi, el petit, a Lucas Alcaraz, sí que ràpidament el fa ubicar en la seva àrea tècnica. I compte, pot ser l'última ocasió del partit. És Gallego. 6 homes de l'Atlètic de Madrid dins la seva àrea i Gallego, que ha buscat el xut a porteria, s'ha equivocat. El servei de banda és favorable al Recre. Hi ha hagut una nova falta. Aquí veiem l'acció clara sobre Bautista. Novament Gallego posant la pilota amb tranquil·litat. Lucas Alcaraz, que torna a rebre els avisos del quart àrbitre. Avenite, avenite,
La jugada que no ha sortit bé a la pissarra, com havien assajat els jugadors del Recle. El servei ràpid del Mono Burgos, la pilota que acaba Correa. Luque,